El càmping El Templo del Sol de l'Hospitalet de l'Infant, juntament amb 7 establiments més de la província de Tarragona, van ser guardonats amb el Premi Best Camping 2016 en el marc de la Fira CMT de Stuttgart, Alemanya. En aquesta edició es van distingir un total de 127 càmpings d'arreu d'Europa, entre els quals 18 catalans, 3 més que l'edició anterior. Amb aquest premi, els càmpings apareixeran a la guia que edita l'associació ADAC i que és de referència per a molts turistes alemanys i també a la guia holandesa.